Bon dia, ens trobem aquí a la Bisbal d'Empordà a la 32a edició del Rally. Us presento en Solers, Transport Solers, el regidor d'Esports de la Bisbal, Martí Jonals, el president, i l'Espit, un altre col·laborador nostre. Us passo amb Martí primer, que es farà unes paraules. Bé, estem al maig del 2017 amb una nova edició del Rally Empordà, que ja són l'edició 32, aquí a la Bisbal. Portem 7 anys ininterromputs que la Bisbal d'Empordà ens acull aquesta prova. Aquest any tenim una edició, un recorregut que bàsicament és calcat el de l'any passat, vale? Es fan uns 60 quilòmetres cronometrats, repartits en 3 trams, que es faran 2 vegades. El tram són la Ganga, Santa Pallalla i els Àngels, els tradicionals de la zona. I bueno, el dissabte dia 27, aquí en aquest passeig hi haurà el parc tancat amb els cotxes. A les 9 del matí començaran les verificacions en el pavelló i a les 3 de la tarda, 3:45 de la tarda, comença la sortida del primer participant aquí en el pàrquing d'aquí del camp de futbol antic de la Bisbal. Fan un bucle de 3 trams i al voltant de les 5 i poc tornen a venir aquí per fer un regrupament i els participants tornaran a sortir, tornaran a fer un altre bucle del 3 trams, arribant aquí al voltant de les 9 del vespre. Bé, i això és una mica l'explicació del que serà enguany aquesta 32 Rally Empordà, organitzat per l'Escuderia Baix Empordà. Doncs bon dia a tothom. Primer, com a consistori, agrair que l'Escuderia torni a apostar per la nostra ciutat per celebrar un dels ral·lis més importants del país, que per un dia també la nostra ciutat es converteixi en capital del motor de la comarca, que molta gent visiti la nostra ciutat amb l'excusa de poder veure tota aquesta sèrie de cotxes que venen en aquest ral·li. Per nosaltres és un plaer acollir com a ciutat, com a consistori, el Rally Empordà. Com deien, fa 7 anys ininterrompudament que venen a la nostra ciutat i res, que disfrutin molt els participants, que guanyi el millor i que continuem molts anys més venint. Hola, bon dia. No res, com a representant de Transport Solers, estem molt contents de poder estar un any més aquí, de poder apoyar aquest ral·li. És a la nostra ciutat, per tant, entenem com l'any passat que era una aposta que havíem de fer, apoyar el ral·li i res, i que per molts anys més ho puguem fer. Bueno, igualment que tothom, agrair que ens deixeu estar aquí amb vosaltres i poder gaudir d'aquest ral·li un altre cop més. Evidentment, com ha dit els companys, que repeteixi durant molts anys i gaudirem aquest dia com tothom. Us agraïm molt. Pues res, gràcies a tots i aquí tanquem la presentació de la 32a edició del Rally Empordà. Va, una paradeta.